Çatalhöyük. Çatalhöyük és un antic assentament humà que es va construir durant el període del Neolític i l'Edat de Bronze, és a dir, fa entre 9.000 i 7.500 anys abans de Crist. El trobem a la província de Konya, a Turquia. Les cases d'aquest assentament estaven enganxades les unes a les altres. No hi havia carrers ni passatges. Aleshores, com entraven dins les cases? Ho feien per la teulada, amb unes escales que anaven d'un nivell a l'altre. Com que les cases estaven disposades en mitgera, és a dir, una al costat de l'altra, es configurava una mena de muralla defensiva cap a l'exterior, sense obertures. Això devia resultar suficient per salvaguardar els habitants d'atacs, ja que no s'han trobat signes de lluites al jaciment. Cap als 5.700 abans de Crist es va produir un gran incendi i la major part de l'assentament va ser destruït o abandonat. El 2012, la UNESCO el va incloure dins la llista del Patrimoni de la Humanitat. Avui en dia, tot el que és visible de la superfície de Çatalhöyük són dues petites muntanyes o monticles. A l'àrea entre els monticles es creu que hi passava un riu, i quan va canviar de curs, les persones es van moure per viure més a prop o més lluny de l'aigua. Un equip d'experts de tot el món està treballant actualment per comprendre les vides de les persones que van viure aquí. A més, el centre de visitants presenta exposicions sobre l'arqueologia del lloc, la història de les excavacions i les moltes interpretacions de la vida en el passat i en el present.